Per començar, jo sé que en alguns llocs hi ha més o menys connexió entre els punts i les oficines joves, els punts d'informació juvenil i els punts TIC, els punts Òmnia, però no sé, per saber una mica de sondeig i ajustar-me a la presentació a vosaltres, diguéssim, us voldria preguntar un sondeig així informal, que seria que aixequin la mà aquelles persones que podrien dir que més o menys coneixen què són les polítiques de joventut a Catalunya, què es fa de polítiques de joventut, ho coneixeu, no coneixeu? Algú coneix? Ningú coneix les polítiques de joventut, vale. Ni la xarxa de punts, ni d'oficines joves, no? No ho coneixeu. Sí? Vale. Qui coneix les oficines joves? Vale. I teniu connexió, diguéssim, teniu, qui té connexió des del seu lloc de treball amb les oficines joves, punt d'informació juvenil, etc. Vale. Més o menys la meitat, més o menys. Vale. Farem superràpid, però sí que volia com deixar dit, no?, i presentada el que fem nosaltres, diguéssim, i quin és el nostre enfoc. D'alguna manera, jo havia pensat la presentació responent a tres preguntes, que molt breu, i després, com deia, l'important és l'espai de diàleg, no? Una és això, la primera part seria això, qui som nosaltres, què és joventut, què vol dir emancipació per nosaltres, i què és la xarxa nacional d'emancipació juvenil, que és un dels punts que em centraré, però ja us dic, molt en diagonal, només perquè ho coneguem. També una mica de comentar per què ens han convidat, que és el que deia, no?, que sobretot el que ens interessa és que generem sinergies i que hi hagi connexions. També perquè nosaltres hem engegat un procés, també arran de fons Next Generation, d'intentar accelerar el nostre procés de transformació digital. I amb aquest impàs, doncs, hem estat generant connexions, etc. I això ha facilitat, no?, que avui també siguem aquí i que puguem explicar una mica, doncs, el punt en què ens trobem. I també explicar-vos algunes experiències des dels espais joves, des de les oficines, des dels professionals de joventut en aquest tema de l'alfabetització digital. Sobretot amb la idea també de trencar alguns estereotips, no? Una idea de que, com que les persones joves són natives digitals, doncs ja coneixen, ja estan alfabetitzades i ja coneixen com funciona. No els hem d'explicar res en aquest sentit, no? I veurem que això, doncs, les dades ens demostren que no és així. En resum, nosaltres, des de joventut, que tenim la Generalitat competències plenes en polítiques de joventut i treballem amb persones joves de 14 a 29 anys, considerem persones joves, tot i que per alguns aspectes, com àmbit laboral i, sobretot, accés a l'habitatge, ja ho hem ampliat fins als 35. I també estem treballant amb adolescents i preadolescents, sobretot en temes preventius, etc. No? Que fem 14-29, però a vegades necessitem fer coses amb més joves, diguéssim, encara. I emancipació, tradicionalment ho havíem entès com el procés en què persona jove doncs, abandona la casa dels pares. I, per tant, s'associava sobretot a dos àmbits que eren el treball, l'accés al mercat laboral i l'accés a l'habitatge, no? Tot i així, ja des de fa uns anys s'ha anat ampliant aquest concepte i superem els àmbits de treball i habitatge exclusivament. I quan parlem d'emancipació, també incluïm doncs, temes de salut, temes de cultura, temes d'educació, ara també temes de mobilitat internacional, etc. S'ha anat ampliant el concepte i considerem, per exemple, això, no?, de que és important per a aquesta transició a la vida adulta doncs, també ampliar el ventall d'àmbits temàtics. Una de les eines que tenim per fer polítiques de joventut és la Xarxa Nacional d'Emancipació Juvenil, l'SNEC. I l'SNEC, bàsicament, està composada per dos tipus d'equipaments, que són les oficines i els punts d'informació juvenil. I aquests equipaments els gestionem, diguéssim, a tres bandes, entre Generalitat, però sobretot els actors principals són consells comarcals i ajuntaments. Per tant, és un procés de tres potes, diguéssim. Com us deia, doncs, tenim aquesta duplicitat d'equipaments. Tenim les oficines joves, que n'hi ha una a cada capital de comarca. Llavors, les oficines joves han de tenir sempre, sí o sí, un servei d'informació generalista. Hi ha una persona que és informadora juvenil per atendre les consultes genèriques i els hi demanem que, a més, tinguin un servei especialitzat, com a mínim. Això per complir un dels requisits de ser oficina jove, no? El servei especialitzat, com us deia, doncs, pot ser de salut, d'habitatge, d'educació, de treball o de mobilitat internacional. I els punts d'informació... I, a més, aquestes oficines joves han de proveir servei a tots els joves de la seva comarca. Vale? I, en canvi, els punts d'informació juvenil doncs, tenen sempre un servei generalista i poden o no tenir un servei especialitzat.
Això ja depèn més del municipi. Diguéssim que nosaltres tenim una sèrie de normes, de requisits que inclouen doncs, quin horari han d'atendre, no? No pots tenir una oficina jove que només obre els matins per atendre les persones joves. Si tens un punt d'informació juvenil, doncs la persona que tens d'informadora ha de fer uns tipus de formació, ens ha de tenir una formació mínima, etc. No? Posem uns requisits i si els municipis i les comarques doncs, juguen a les polítiques de joventut com ho plantegem, poden entrar a la nostra línia de finançament que els oferim nosaltres. No? Això ara és indiferent. Nosaltres, aquest és el mapa de les nostres 44 oficines joves i 235 punts d'informació juvenil que tenim en el territori. Últimament estem rebent bastantes visites de diferents internacionals, diguéssim, i quan els ensenyem aquest mapa se sobten molt també de la quantitat de punts que tenim a la costa, la diversitat territorial que hi ha. A vosaltres no us he d'explicar com es distribueix la població al nostre país, però és això, no? Ja ho sabeu. El que sí que hem intentat amb aquesta xarxa nacional és garantir que una persona jove té un servei mínim amb una qualitat mínima garantida, visqui on visqui, de Catalunya, no? Nosaltres, quan parlem del tema de l'alfabetització digital, les competències digitals, ens centrem molt en el que seguim força la línia de la Comissió Europea de les competències digitals. No? El que procurem amb les nostres intervencions és afavorir les competències de les persones joves, una mica en la línia de la Digicom, que és aquesta, no? Afavorir l'autonomia i la resolució de problemes, la detecció de necessitats i la millora contínua, la gestió de la informació. Aquest també és un tema que en el seu moment, no, amb l'aparició de l'internet, semblava com que es posava en qüestió la necessitat de que hi haguessin punts d'informació juvenil, perquè era com la idea de dir, si ja poden accedir a internet a la informació, per què hi ha d'haver-hi una persona oferint-los-hi aquesta? No? Es posava una mica en qüestió en el seu inici i cada vegada s'ha vist més que això no és... Sí, és cert que ha canviat una mica el paradigma de la manera d'informar, de totes maneres, segueix sent necessari doncs, que hi hagi professionals que els puguin filtrar la informació més veraç de la que no, ajudar-los a accedir a la que toca, etc. No? També és molt important dinamitzar-la, aquesta informació. No? Sabem que amb l'accés a internet, etc., i el bombardeig d'informació, no? Estem parlant en certs punts d'infoxicació, no? Un accés excessiu d'informació que el que ens costa és filtrar-la i distingir el gra de la palla en molts moments, etc. No? També un dels àmbits en què treballem molt és el tema d'afavorir la comunicació i la col·laboració entre ells. I això també ho hem vist, com moltes altres coses hem vist accelerades després amb el procés dels confinaments i postpandèmia. Ens trobem que moltes persones joves, per exemple, els hi costa moltíssim, no sé si ho heu vist això, establir converses telefòniques. Estan tan acostumats a xats, etc., que els hi costa realment i en alguns moments els hi diu, doncs, fes una trucada i tal, i, ostres, sembla que els hi faci molt de respecte fer una trucada, no sé si heu vist experiències d'aquest tipus, i és d'estar tan habituats i habituades a les comunicacions per canals per apps de missatgeria, etc., no? Sobretot també intentem promoure el foment de la participació, que siguin partícips de les nostres intervencions. Anem cada vegada més en una línia de coproducció de polítiques, fer-los partícips de les decisions que els estan afectant. També rebem de l'altra banda, perceben que moltes de les intervencions que estem fent són molt adultocèntriques, pensades per adults i dissenyades per adults sobre ells, no? I el que ens estan reclamant és poder formar part del disseny i no només com s'havia fet anteriorment, consultar-los de tant en tant o en la part final del procés. En qualsevol cas, nosaltres sí que, en aquest sentit, la nostra casa de joventut té un discurs molt bastant elaborat en participació i sí que sempre diem això de que a l'hora d'obrir el tema de la participació és vital establir clarament les normes de joc, saber determinar davant mà en quins espais podran participar, què podran decidir i què no, no? Perquè a vegades també hem caigut a la trampa de dir processos participatius a coses que no ho són, que són més consultives, etc. En aquest sentit, hem d'estar molt alerta perquè ho detecten de seguida. Bé, i després tot el tema referent a l'educació mediàtica, privacitat, aquí entrarem molt. Nosaltres fem molts temes també de seguretat. Sobretot el que fem, ja ho anireu veient, és formar els nostres professionals. Vale? Abans us posava el mapa de quins punts tenim i quines oficines.
Però sempre diem que el més valuós que aportem des de joventut no són, o sigui, el més valuós d'aquesta xarxa no són els equipaments, sinó, evidentment, els professionals que hi han. I aquest també és un dels elements clau i de les nostres aportacions en el tema de l'alfabetització digital, que és tenir persones preparades i entrenades per atendre a les persones joves i la seva realitat, intentant posar-se les ulleres de la realitat juvenil i fer-los un acompanyament personalitzat. Nosaltres, com us deia, estem en un procés de transformació digital, però sempre recalquem aquest element de que la presencialitat és un dels nostres valors. ¿Vale? I que algunes de les gestions i tràmits que fem els podem digitalitzar, però no podem perdre l'atenció personal perquè, com us deia, doncs és això, és un dels elements de valor que podem oferir. No? Comentar això, que us deia abans també, que durant la pandèmia de la Covid, els confinaments, etc., molts d'aquests temes es van veure agreujats. Nosaltres també tenim un observatori, l'Observatori Català de la Joventut, que ens desenvolupa estudis i ens parla de quina és la realitat juvenil. I en plena pandèmia va sortir aquest estudi sobre joventut, Covid i desigualtats, que justament feia incís en aquest element que ens té avui aquí reunits, que és la bretxa digital, que el confinament va posar molt tant i tant sobre la taula, no? Des del moment en què moltes de les classes es feien de forma virtual i estàvem demanant als alumnes, vam veure, no?, quin volum de desigualtats hi havia entre la població, qui no estava podent accedir, qui no estava podent seguir. Això es va posar molt, molt sobre la taula, com dèiem. Considerem que vam poder reaccionar amb certa celeritat a nivell d'equipaments i de connexions, però a nivell competencial, que el que us deia que és per nosaltres central, doncs sí que ha costat molt més tenir respostes, no? Nosaltres, en general, doncs el que us deia, el que fem és, sobretot, formar els nostres professionals. Formar els nostres professionals perquè tinguin competències digitals, perquè el que ens passa és això, que les persones joves van a un ritme molt alt, no?, de canvis, d'actualitzar-se, de, no?, quan nosaltres, i això en general ens passa sempre a l'administració, però en el cas de les persones joves és especialment significatiu, no? Quan nosaltres hem aconseguit, per fi, doncs, fer un compte de Twitter per comunicar-nos, etc., doncs ja estan tots a Instagram. I quan al cap d'un temps ens ve a Instagram, ja estan tots a TikTok. I, no?, i sempre anem darrere i dels seus avanços, etc. De totes maneres, és el que dèiem, no?, que també parlem de joventut, moltes vegades des de fora, però com un concepte, no?, joventut. Però en realitat hi ha moltíssimes realitats juvenils, hi ha moltíssims perfils de persones joves i el que ens interessa sobretot és intentar atendre aquesta diversitat, no? Té molt de sentit que intervinguem, nosaltres sempre diem, té ple sentit que puguem intervenir amb les persones joves, són d'aquelles inversions públiques que més rendiment ens donen i ho veiem, nosaltres, com us deia, som emancipació, treballem en múltiples àmbits i, per tant, estem obligats a coordinar-nos en múltiples departaments i tots els departaments ho veuen, això, no? Quan parlem amb salut, saben que la promoció de la salut, doncs, justament l'adquisició d'hàbits, que és en aquestes etapes, és determinant per al que serà posteriori, no? Amb la part educativa i del mercat laboral, doncs, exactament el mateix. Sabem perfectament que si una persona jove abandona el circuit educatiu, és molt, molt difícil, molt més difícil per a aquesta persona, ho diuen les estadístiques, reincorporar-se, no? I entrar al mercat laboral. La precarietat és molt més abundant entre les persones que han abandonat el sistema educatiu, no? I, a més, també sabem que l'èxit curricular d'una persona ve determinat, molt determinat, per el que passa fora del centre. Això també és un element central. I nosaltres ens considerem un actor, més o menys rellevant, però un actor, sens dubte, de l'educació no formal. I, per tant, hem de jugar un paper des d'aquesta perspectiva dels drets de la persona jove i des d'aquesta perspectiva de les desigualtats existents entre les persones joves. Per tant, el nostre rol és determinant en aquest sentit. Per això també necessitem formar els nostres professionals i constantment estem fent temes de competències digitals. També una de les coses que ens hem adonat és que, amb el que us deia abans d'aquesta visió adultocèntrica, del que ens funciona, allò que més impacte els genera és que sigui una persona propera a ells, la que els està informant, la que els està guiant, etc. I això, per exemple, ho traduïm, no? Hi ha totes aquestes experiències que en diuen peer-to-peer, d'acompanyament entre iguals,
Nosaltres estem intentant afavorir això també des de múltiples tipus de programes. Per exemple, un és el dels ambaixadors digitals, que és que els professionals formen grups de joves en concret i aquests reprodueixen el discurs entre els seus iguals. Aquests tipus de missatges calen molt més entre les persones joves que el que pugui dir-los un adult, sobretot també si l'adult no ha aconseguit una referencialitat amb aquella persona jove. No vol dir que com a persones més grans no puguem interactuar i el nostre missatge no cali, però el que sí hem d'aconseguir és aquesta proximitat i aquesta referencialitat vers la persona, no? També seguim línies formatives que ens venen marcades per Europa, de programes com l'Intro, l'Advance, en què estem formant els professionals del nostre territori. Seguim, doncs, amb la nostra pròpia transició digital, emmagatzemant els recursos, amb un portal que tenim que es diu Joventut, elaborant kits digitals, etc. No? I, com us deia també al principi, nosaltres hem iniciat un procés de transformació digital. Aquest procés, que al principi també era com no sabem exactament què implica per joventut aquesta transformació digital, havíem de reconèixer que no ho teníem clar què volia dir per nosaltres la transformació digital i encara seguim en aquest procés, però sí, i per aquest motiu el que vam fer és iniciar un procés de diagnosi. Un procés de diagnosi per veure amb grups de joves i amb grups de professionals què creien que era necessari dels nostres serveis digitalitzar o transformar digitalment, no? En aquest procés, sobretot del diàleg amb les persones joves, ens surten bastantes idees interessants i que potser algunes us poden servir. Per exemple, una que per mi és òbvia, però en el moment en què ens ho van explicar a mi em va semblar prou rellevant, no? Que és que una persona jove, per exemple, abans de venir a una oficina o a un punt d'informació juvenil de la nostra xarxa que us comentava, el primer que fa, abans d'accedir per primer cop, és saquejar la identitat digital d'aquell punt o d'aquella oficina jove, no? És, en realitat, el que més o menys fem tots i totes quan, amb la majoria de serveis, no? Però el que passa és que aquesta persona, quan mira la identitat digital de l'oficina jove, quin ha sigut l'últim post, no? Fa 3 mesos, doncs, pues, sí, m'invento, vale? Fa 3 mesos que aquella oficina no publica res. Per tant, ell ja dedueix que no rebrà una atenció àgil aquí, no? El tipus de post van en un àmbit, no? Són cursos i tallers, doncs... Pues, es prefigura la idea del que podrà rebre i del tipus d'atenció que rebrà i fins i tot de quin és el perfil destinatari, el target d'aquella oficina o punt en funció del que veu digitalment, de la imatge que ha captat digitalment d'aquell punt o oficina. No? Per tant, a mi el que em ve quan veig això és de pensar, necessitem mostrar també públicament que tenim capacitat per atendre la diversitat. Vale? I hem de posar com una consciència en aquest sentit de dir, mostrar-los-hi perquè ells, com us deia, es prefiguren una imatge en funció d'això. No? Nosaltres tenim un registre de consultes, és a dir, cada vegada que ve una persona jove en un punt o en una oficina, registrem quin tipus de consulta està fent. També quan nosaltres anem als instituts, perquè això és una cosa que fem molt, anar on ells són, també és una de les característiques de joventut, intentar desplaçar-nos, no podem estar els esperant. I això també quan entrem a la conversa ho veurem, que moltes vegades el que necessitem és anar on són perquè després i generar aquest vincle, intentar generar aquest vincle o atendre les necessitats perquè després acabin vinguent. No podem esperar que perquè posem un cartell o tal ja ens apareixeran. Aquest registre de consultes l'estem actualitzant, sobretot també amb diferents aspectes, però un és la traçabilitat. Que és el que ens passava, que com que és anònim i no està registrat de qui és la persona que nosaltres simplement registràvem quantes consultes són de cada tipus, no? Consulta laboral, consulta d'informació generalista, com us deia, etc. Però no sabíem d'aquella persona, i és el que intentarem fer a partir d'ara, si ja l'han atès en altres serveis, si ja l'ha atès la companya de salut que ha anat a l'institut, o si ha anat a un altre servei, etc. No? Aquest tema de traçabilitat ens interessa moltíssim i ens interessa molt a diferents departaments. I parlant, per exemple, amb els companys del SOC i els nous programes que estan engegant, també estem amb això, no? De que tenim com 130.000-140.000 joves en situació d'atur a Catalunya i només n'hi tenim registrats uns 50.000 que tenim registrats de saber on que estan buscant feina, etc. No? Per tant, hi ha un decalatge molt gran entre el seguiment que tenim quan estan dintre el sistema educatiu i després quan entren ja com a demandant d'ocupació, etc. No? Seguir-los, i el que us deia abans també, aquest moment de bretxa en què els perdem és determinant per al seu futur. Llavors, bueno, intentar seguir
sempre des de mantenir la privacitat, l'anonimat i tot això, i tots els riscos que hi ha aquí inherents, i no podem obviar en cap moment, no? Tots els drets també inherents de les persones joves. Això hem d'intentar trobar la compatibilitat entre seguir una traçabilitat i mantenir els seus drets i la seva identitat, anonimitat, etc., preservada, no? Com us deia, doncs hem vist en aquest procés de transformació digital que hem de revisar el nostre aplicatiu de registre de consultes i també hem de millorar la nostra estratègia de comunicació per adaptar-nos més bé a la diversitat de perfils. També ens diuen que a vegades llancem campanyes que no els interpel·len o que a vegades no, hi ha campanyes que es llencen potser des de Barcelona sobre el transport metropolità, etc., que hi ha persones que del resta del territori que els veuen com, però això per què m'arriba a mi? No té un interès. A mi hem d'intentar focalitzar molt més quin missatge i per qui enviem. També els nostres professionals necessitem facilitar-los molt més el tema dels recursos i, sobretot, també hi ha el tema dels tràmits, no? Que les persones joves no entenen la majoria de tràmits, també no sortia de les grups de discussió, no els entenen. No saben com funcionen moltes de les tramitacions que estan a l'administració. Realment els hi són molt estranyes. A més, una altra cosa que sortia és que molt sovint parlem de multiplataforma, etc., però bàsicament fan servir el mòbil. Fan servir el mòbil i nosaltres tenim molt producte que no està adaptat. Encara segueix pensat per pàgina web i això és un problema. I ho hem vist, això, que ells bàsicament fan servir el telèfon mòbil, no? També hem vist que tenen un volum molt alt de connexió. A vegades estan multitasques que diuen, no? Estan fent moltes coses a la vegada, però connexió no vol dir atenció. Que estiguin connectats no vol dir que li estiguin parant atenció i això també és una cosa que hem de saber. Nosaltres, per exemple, vam augmentar molt la formació digital també en el marc de la pandèmia, no? Oferim tallers, etc. I alguns els oferien pues, per Instagram Live, etc. I clar, el número de persones connectades no vol dir, no ens garanteix en absolut quantes persones estan aprofitant allò realment, no? També hem de saber que la influència digital que reben està molt mercantilitzada, no? En el model capitalista que tenim, realment hi ha una gran mercantilització de tot el que és la influència, no? I, per tant, són susceptibles a aquest tipus d'inputs i hem, com a administracions públiques, hem de tenir-ho sempre molt en compte. També que el consum digital, i és una cosa que determinen els estudis, afecta la salut mental de les persones joves. I aquest és un tema també molt central, el de la salut mental, en què cada vegada estem més alertats, diguéssim, amb tot el tema del suïcidi juvenil, que ja ha esdevingut la primera causa de mort en persones joves de forma no natural. També amb depressions severes, etc. Hi ha com una generació que molt conscient dels temes de benestar emocional, etc. I també doncs, hem de tenir-ho molt present. Els bombardejos que reben i també el model de disseny de moltes aplicacions que consumeixen, etc. Doncs ho sabem, no? Que tenen una sèrie de psicòlegs i grans equips d'inversió darrere per fer que la persona es mantingui connectada, es mantingui atenta, no sé què, etc. Un tipus d'estímuls cerebrals. El model marketingià que hi ha darrere de moltes aplicacions que consumeixen ens perjudica a la salut mental d'aquestes persones joves i aquest és el marc en què intervenim també. També hem de saber que l'entorn sociocultural de les persones joves doncs, determina el model de consum que tenen. Això és clau. Per això també una de les apostes és doncs, espais el més diversos possibles, perquè justament el que ens interessa és afavorir les connexions entre persones de perfils diversos, etc., perquè són molt més enriquidores. Nosaltres també, des dels nostres punts i espais, intentem i tenim una batalla amb evitar la segmentació, no? Perquè a vegades es prefiguren imatges. No, aquest tipus d'equipament és per adolescents o aquest tipus és per... No? Moltes temes també, temes racials aquí, hi ha molts temes de racisme presents. També hem de saber una altra cosa, que és que l'experiència digital de cada persona en determina l'autonomia. No podem pensar que són el que dèiem al principi, no? Perquè són nadius digitals, doncs ja són autònoms, no té per què. És en funció de la seva experiència si podran ser més o menys autònoms. I això ens sortia també en els estudis, que a vegades
tenen gran control d'alguns elements, però potser després temes que podrien, per a nostre, ser molt senzills, com adjuntar un arxiu en un correu electrònic, estem parlant de coses així, no els saben fer. Vale? I, per tant, el que deia al principi, és un error pensar, ah, són nadius digitals, tot això ho tenen. No, totes les persones saben fer algunes de les coses bàsiques, algunes de les competències essencials que necessitaran per la seva vida adulta. Bé, algunes experiències, i ja vaig acabant. Sobretot estem molt centrats en aquest tema, no? De la privacitat, de donar-los consciència de què en fan de les seves dades, de què estan publicant i què no, seguretat digital. Amb això també estem intentant formar molt els nostres professionals. Eines de comunicació, com us deia. Hi ha molta incomunicació a través de xarxes. Sabem també pels estudis que descendeix molt l'ús d'aplicacions de missatgeria mentre augmenta el de xarxes socials. ¿Vale? El que estan és molt connectats en xarxes socials, etc. Però les eines de comunicació no estan en auge, ni molt menys. També sabem que això, no? Que el TikTok és la preferida de la majoria de joves, que el YouTube és la de consum de vídeo la preferida també, seguida de Netflix i seguida d'Amazon Prime, que està augmentant moltíssim, que s'ha posat en tercer lloc, segons els estudis que tenim. Treballem molt els temes de salut, com us deia. Vam generar, per exemple, una dinàmica, un conjunt de dinàmiques que es diu Dinàmiques per treballar pantalles amb joves, que és per tots aquests temes, que és un recull que vam pensar tant per professors com per qualsevol agent de l'educació no formal. En diem que són dinàmiques pensades per treballar una hora, en una hora, amb un grup de joves. Si teniu grups de joves i voleu treballar els temes de la prevenció, per competències, aquí estan classificades per quins tipus de competències vol treballar i està molt pautat, doncs, com és el desenvolupament de la sessió per qualsevol persona que li interessi treballar aquests temes preventius, etc. I també, com us deia, tot el tema de la identitat digital, que té molta relació també amb el tema del mercat laboral i de l'accés al mercat laboral. Que moltes persones no són conscients de que la seva identitat digital, el que estan transmetent a les xarxes, pot determinar-los i pot ser una influència, en aquest cas a l'Artem, que podria ser negativa en el seu futur accés al mercat laboral, perquè no han filtrat això, no? Bàsicament, són aquestes algunes de les coses que us volia comentar abans d'iniciar el debat, però recalco això, que la proximitat és un element central, que hem de treballar per la Universitat dels Serveis, per tot tipus de joves, per afavorir la interlocució i que hem de fer-ho des d'una perspectiva dels drets de les persones joves i conscients de les desigualtats existents en aquest sentit. Per tant, aquesta era una mica la presentació que us volia fer i ara vindria la part més interessant, seria aquesta part de diàleg i de poder comentar doncs, quines són les vostres experiències amb persones joves, què heu provat, què no heu provat, quins problemes teniu. Podem generar una mica de diàleg, però com deia, no seria tampoc qüestió de que jo ho respongui, sinó que puguem també compartir entre tots i totes doncs, què ens serveix, què no ens serveix, quins reptes tenim, com ho vivim, què ens preocupa i tot això. I ara ve la part més difícil, qui trenca el gel. Perfecte, m'encanta. Jo abans de res de començar el debat, sí, m'agradaria que expliquessis si tot això que has explicat de les formacions, tot això, és per entitats públiques o les privades també poden participar? I com? Cada vegada més tenim entitats gestionant serveis. ¿Vale? Abans eren quasi bé tots els equipaments, etc., eren serveis públics i ara és... inclús a la diapositiva ho vam posar, no? Quan ho preparàvem amb l'equip, serveis públics, vam posar majoritàriament, i cada vegada més estan entrant entitats i tot això, les nostres formacions. Si estem atenent a persones joves, si treballem amb persones joves, teniu possibilitat de participar de les nostres formacions, de les nostres jornades, de les nostres xerrades, etc. I per fer-ho, l'important és vincular-vos o tenir contacte amb els tècnics de la vostra oficina jove, una informació de referència. És a dir, ei, estem treballant amb joves i quan hi hagi alguna cosa sobre, m'invento, salut emocional, voldríem saber-ho i venir-hi i tal. I això us convida. I cada vegada està passant més. Qui estigui intervinguent en persones joves, doncs serà benvingut a les nostres formacions, perquè al final el que volem és repercutir en la població juvenil.
Sí. Bueno, gràcies per tota l'exposició. Dues preguntes. Primer, punts d'informació juvenil, PIJ? PIJ, sí. Vale. Punts d'informació juvenil. Em sembla que a molts municipis també es diuen PIJ. Una pregunta és com us coordineu amb municipis, amb DIVA, que moltíssims tenen també punts d'informació juvenil. Si existeix alguna mena de coordinació entre les administracions, que és un problema que jo també tinc com a administració. I segon, com podeu preparar a totes les vostres treballadores i treballadors pel problema màxim que jo veig ara amb la joventut, que és la immediatesa del resultat? Ho volen tot? Ja. Que arribi algú i volen la solució? Ja. Com prepareu els vostres equips? Perdona, aquesta és l'allò de potser no és el ja, sinó o sigui que retenir aquesta gent jove perquè no, això necessites, jo que sé, un temps per aconseguir-ho, has de venir aquí, has de fer això. El tema de l'immediatesa en la joventut, que és el que volen tot, ja. Vale. Com ens coordinem? La primera pregunta entra? Vale. Sí, sí. Val. Nosaltres ja tenim els nostres reptes de coordinar-nos entre nosaltres i això, no? El que us deia al principi, també a vegades és això, no? Sembla la Generalitat. La xarxa d'emancipació juvenil és una estratègia de tres potes, vale? I, per tant, els punts i OJs i oficines joves depenen del Consell Comarcal de l'Ajuntament que els pertoca i ells s'han de posar d'acord en quin local, etcètera, qui posa el personal, qui posa el local, com ho fem, etcètera, i tot això. I després nosaltres entrem a dir-los, doncs, tenim un catàleg de recursos i una cartera de serveis. Un els diu què han de fer, què han de complir, etcètera, han de tenir el nostre logo, no sé què, han de tenir aquest horari i tal, i també els oferim una sèrie de formacions, etcètera. Des de les formacions és un dels espais més importants de coordinació, perquè a l'oferir-los recursos i formacions els estem generant també en materials com discurs a l'hora d'encarar això, no? Hi ha moltes altres tipus d'equipaments de joves que també formen part. Hi ha espais joves, hi ha espais autogestionats, hi ha locals socials, hi ha centres cívics que tenen un espai per joves, hi ha múltiples casuístiques i nomenclatures. Aquests, els que tenim és que garanteixen doncs el que es deia, no? Uns horaris mínims, etc, uns serveis i tot això. Intentem coordinar-nos entre tots. Nosaltres fem, per exemple, anualment fem una trobada nacional, que fa poc la vam fer i vam centrar-la en el tema de transformació digital, i ho fem també això, no? A través de reunions. Nosaltres, ells han de fer el que tenen molt interessant, jo crec, les polítiques de joventut, amb molts defectes, però una de les coses interessants és planificació estratègica. Des de fa molt de temps que estem fent planificació estratègica, que és anar als municipis i dir, si vols fer polítiques de joventut, has de fer un pla local i has de planificar, i per fer un pla local has de, primer, conèixer la teva realitat juvenil. Quins joves tens, com estan, què els hi preocupa, etc. I a partir d'aquí, dissenyar un projecte d'intervenció. Aquest projecte d'intervenció requereix coordinació amb la resta d'agents. Perquè una de les coses que tenim més, que som el germanet pobre de l'administració, tenim pocs recursos i, per tant, el que fem, sobretot, és coordinar-nos amb altres per obtenir els recursos i per aprofitar-ho. El que portem és una xarxa de professionals del territori que t'ajuden a desplegar-ho. No sé si t'estic responent. Més o menys. I l'altra pregunta és, sí, aquest és un repte, no? La immediatesa. És un repte que ens passa en general a la societat, jo crec, que també això és una cosa que fem molt des de joventut, intentar dir, a veure, això és dels joves o és de la societat en general, no? En general, a la societat cada vegada hi ha molta més demanda d'immediatesa. El que fem en general és fer-los conscients del procés, o sigui, fer-los partíceps i no evitar el paternalisme de tu gestió, no? Sempre que podem, doncs, els hi procurem generar l'autonomia. Vale, per aconseguir això, els hi visualitzem, normalment les persones informadores els hi visualitzen el trajecte, on han d'arribar, no? I vull volem organitzar un concert per no sé què, doncs, vale, doncs quins són els passos, etc. I veure, fer-los a partíceps i que siguin ells mateixos els que visualitzin el trajecte i que facin, doncs, de portaveus d'uns als altres. El que ens funciona molt és el que deies abans, de que no ser nosaltres el que els gestionem, etc. Tot i així, sempre diem també que, malgrat intentar afavorir aquesta autonomia, hi ha persones que necessiten un acompanyament més constant. Vale? Jo també ho deia, o sigui, l'altre dia posava aquest exemple de, per això, no? A l'escola dels meus fills diuen, no, ara tota la inscripció és digital. Vale? La inscripció és totalment digital a partir d'ara. Vale? Perfecte, molt bé. Però ells saben alhora que hi ha algun tipus de famílies que si no tenen un acompanyament no tindran una inscripció, vale? I per tant estan mantinguent això. Pues és una mica el mateix model, no? De dir, nosaltres el que volem és autonomia per part vostra i us acompanyarem a que tu ho facis, no t'ho faré jo,
Però alhora tenim uns certs perfils que necessitem ser al seu costat, sentar-nos, etc. No? No, tampoc hem d'evitar molt... Això també ens passa amb l'immediatesa, no? Hi ha certs perfils en què no podem centrar-nos en... No tens hora avui, no? Avui no tens hora, demana hora un altre dia, no? Hi ha certs perfils i altres oportunitats que és com, ara has vingut, t'he d'atendre, t'he de fer un forat, perquè és que no tornaràs, vale? El que també dèiem, això de derivar, és enviar la deriva, pues això, no? Hem d'evitar, en molts casos, les persones joves, que és el que ens passa, i per això també us deia allò del registre de consultes, no? De saber d'on vens i a on vas, perquè si no, moltes vegades l'administració també tenim això, no, això no, aquí no, vés allà o allà tenen... Hòsties, amb les persones joves i sobretot amb certs perfils que mancats de competències digitals i d'altres, mitjans socials, això és perdre'ls. I per tant, quan ens venen, hem d'aprofitar l'oportunitat. Una part ens hem de, en resum, una part ens hem d'adaptar a la immediatesa, perquè no hi ha més, i l'altra part els hem de fer tíceps i conscients de quin és el procés i corresponsables d'allò que estem fent. Aquí té el micro. Allà hi ha una pregunta i després... Hola, hola. Després, vale? Bon dia. Jo vinc de la Biblioteca Pública de Rubí i més que una pregunta, el que volia és fer una reflexió perquè nosaltres fem moltes activitats allà a la biblioteca, no solament a la biblioteca, sinó que també intentem dur-les als instituts i ens hem donat compte que és molt difícil, gairebé impossible, atreure justament aquest tipus de públic, el públic juvenil. Totes les activitats que fem han acabat fracassant. No ve ningú, no s'apunten als joves. No sé si és que no els interessa el que fem o no sabem explicar-ho prou bé, no sé exactament on fallem. Però atraure aquest públic a la biblioteca, ja et dic jo que dos o tres cops que hem intentat fer doncs, activitats o promoure algun tipus de... que ells se sentin doncs, part també de la nostra xarxa, doncs tot acabat amb res, que no hi ha manera d'accedir a ells. No sé si tu t'hi has trobat o, bueno, o hi ha algun tipus de manera d'atraure'ls. Doncs, bueno, seria això. Sí, per suposat que és el nostre dia a dia també això. I és un repte enorme i està passant en totes les instàncies i té un punt de natural i de normal de que les persones joves, no, sobretot en edats des d'adolescents, estan creant els seus propis entorns, els seus propis espais, que un punt que l'hem d'acceptar i ja està. Jo crec, vull dir que seria anar contracorrent pretendre certes coses i de l'altra banda, doncs jo també el primer que pensava quan feies la reflexió és que l'han de respondre a les persones joves, no? És a dir, aquesta activitat, per què t'interessa o no t'interessa? Necessitaríem qüestionar-les, de dir, per què aquest interessat? Aquesta activitat és interessant o no és interessant? Que ens ho diguin, per què sí, per què no? Aquest tipus de comunicació us arriba o no us arriba? Per què t'arriba, per què no t'arriba? M'arriba però no m'interessa. No me sento interpel·lat o interpel·lada. No m'arriba. Moltes vegades també passa això, però no m'arriba, saps? Bueno, el que dèiem dels canals també, d'on són i on no són, no? Per exemple, a Twitter no hi són. Això està clar. Jo que sé, a Facebook ja no us explico. Llavors, hem de saber on són, on no són, i també la clau, sempre diem, és respondre a necessitats. Si l'activitat que fem respon a una necessitat que tenen, vindran. I si l'hem pensat nosaltres i no estem responent a necessitat, és molt més difícil. I, per tant, la necessitat també, igual que això, l'han de definir ells i elles, no? De dir què necessitem, què volem. Pues tinc una superidea per fer això, estaria superguai fer aquesta activitat a la biblioteca. Vale, pues el que hem de fer a partir d'ara és aconseguir... Això ho podem fer-ho, però no podem ser tres, hem de ser un grup de 15, va? Anem a aconseguir el grup de 15 i després podrem muntar aquesta activitat. Vale, va, pues ells, saps? Com implicar-los d'aquesta manera, des de respondre a la seva necessitat. Per tant, hauríem d'aconseguir les persones per preguntar-los quina activitat volen. Si ens el responen, sí. Si ens el responen, sí. Anant-hi, no? El que ens funciona molt també és això, anar a l'institut i el que dèiem, no podem esperar el que us deia a la presentació també, no podem esperar-los com ens esperem assentats i tal, i canviem el cartell i en vez de fer un blanc i negre li posem quatre colors i ja, pam, pels joves. No, o sigui, no ens funcionarà. Llavors, el que hem de fer és anar-hi, interpel·lar-los, fixar-nos també, nosaltres el que fem, fixar-nos què estan fent, què no estan fent,
Què passa en els espais d'oci? Com és el seu oci? Com és el seu consum cultural? Què els interessa i què no els interessa, sobretot, també, no? Això. Sí. Bueno, gràcies per l'exposició. Jo tinc un dubte que andava una mica per aquí, però després l'altre dubte que tenia era com podeu apel·lar o com podeu, o si veieu molta diferència entre els diferents territoris, en el sentit de pot ser a un perfil més de Barcelona, una cosa així, de determinat barri és més fàcil arribar, però barris com, pues, no sé, La Mina, Sant Roc, bueno, aquest tipus de barris, com és la forma d'arribar als joves d'aquests barris o d'aquest tipus de bueno, sí, de barris? No sé. Sí, evidentment, o sigui, no. Hi ha molta diferència, trio. Hi ha molta diferència. Hi ha molta diferència. I jo crec que la manera també és això, no vale, que és no uniformitzar, i per això la nostra aposta és que cada municipi, en aquest sentit de Catalunya, o districte, etc., doncs tingui la capacitat de fer, d'executar i tal, no? Per tant, el que no estem fent és dir, ha de ser així, sinó posem unes pautes perquè els propis professionals del territori, que són els que estan en contacte, no?, puguin generar la resposta de què s'està necessitant en aquell moment. I puguin respondre concretament a la casuística, a la necessitat d'aquell espai, d'aquell territori, d'aquell grup de persones, no? Flexibilitat en aquest sentit. Flexibilitat i fixar-nos també en què està passant en aquell territori i assaig-error, molt d'assaig-error també. Abans, quan el company feia la reflexió, també jo pensava, una cosa també és establir contacte amb els vostres espais joves i punts d'informació juvenil, que haurien de ser els especialitzats en arribar a persones joves i dir, ei, des de la biblioteca volem fer això, vale? I ara també, quan t'escoltava, també trencar una mica l'estereotip, perquè a vegades en alguns llocs, justament, s'estan generant grups molt potents i molt implicats, etc. No? Jo vinc de Girona, per exemple, i a Font de la Pólvora, que té un puntic també, o sigui, estan passant coses superguapes, saps? I justament trencant totes les esquemes, no? Que són, per exemple, noies gitanes, no sé què, que és com, estan generant grups, no sé què, però com ho fan? Doncs pues buscant de dir, què us interessa, no? Quan ens interessa, pues, la cuina saludable, perquè no sé què, pues anem a focar això. Qui ho sap, això? La persona que està al territori, amb elles, constantment, que primer ha aconseguit ser referent. Com ha aconseguit ser referent? M'ho invento, però és molt des de... Et responc a la necessitat. Jo, què necessites? El que us deia, no? De dir, hem de trencar totalment amb allò de dir, no, ara no és el meu horari, o ara tinc una altra visita, o no sé què. En el moment en què jo sóc útil i et responc a la necessitat, ja començo a generar un vincle. I després és molt més fàcil que això, si no et conec de res i apareixes per primer cop i em dius què vols fer? Saps? O sigui, primer hem de generar la confiança. Primer hem de generar la confiança i primer què necessites, no? I moltes vegades vindran a demanar-t'ho què necessiten. Quan hi ha l'oportunitat, quan ens toquen la porta i ens diuen voldríem, no? Quan passi a la biblioteca que una persona jove digui voldríem tal, uah, hem de parar-ho tot, hem de parar màquines i dir sí, sí, te farem un forat a l'agenda. No, és que aquest mes, impossible, no? El proper, esperem-nos a l'hivern, que tindrem un forat en el nostre cicle de programació. Uah, saps? És una immediatesa, no? No podem perquè és una oportunitat. Els hi costa molt i és el que us deia, no? Si es prefiguren, imagineu-vos, si es prefiguren la imatge de nosaltres saquejant la pàgina web o el nostre perfil de xarxes, imagineu-vos què passaria si quan venen, que és un esforç per ells, en un espai que no és de naturalesa acollidora, no se'l senten seu normalment. Poden accedir i saben que hi tenen dret, però no se'l senten seu. Això també hem de saber-ho, no? Que sigui per tothom no vol dir que ells ho percebin com a seu. Per això també tenen molt de sentit les polítiques de joventut i els espais que els hi són propis, etc. Totes les dificultats, no us penseu que perquè això, però és el mateix, no? Per què no van a un museu? No se'l senten seu. Allà se senten fora de lloc. Hi ha molts àmbits, per exemple, de l'oferta cultural, que no els interpel·len. Se senten estranys allà. Ah, és que voldríem obrir el museu i tal. I hi ha molta política en aquest sentit, no? També de dir, acostem la cultura i tal, però és una mica tot aquest debat, de la participació, de la implicació, etc. Hola. Bueno, hablando de barrios, soy Ana Montoro de la Unión de Entidades de aquí de la Marina y vengo también con la presidenta de la Unión de Entidades
Y la verdad es que, bueno, primero agradeceros de que nos hayáis invitado, porque creo que es una jornada muy interesante. Pero del tema de los jóvenes nos preocupa mucho también a nosotras y queríamos comentaros que, evidentemente, las oficinas del Plan Jova solamente están en algunos distritos. En este caso, me imagino que el que corresponde a nuestro barrio será el de Sants, ¿no? Sí. Y también os quería comentar que aquí en el barrio hace poco, hace 3 años yo creo, se inauguró un nuevo espacio que se llama el Espai Veïnal Química, que ahí sí que hay un espacio dedicado especialmente para jóvenes. Y después también está la báscula, que también ahora está para el colectivo de jóvenes, pero especializado en temas musicales. Dicho esto, sí que es verdad que los jóvenes que son más activos pueden estar en esos dos espacios, pero sí que es verdad que también vemos que tenemos mucha necesidad de que los jóvenes estén acompañados y que se le haga un seguimiento dentro de estas estructuras que tenéis vosotros, ¿no? Y que yo creo que, no sé cómo, pero bueno, ya iremos pensando, que con esta experiencia que tenéis vosotros también en el resto de las oficinas, ¿cómo se podría establecer un mecanismo de colaboración para dinamizar estos barrios que están dentro de lo que es Barcelona? Pero yo creo que, igual que ha dicho el compañero, que como pasa en La Mina y en otros barrios con distintas dificultades sociales y económicas, pues también aquí también sigue pasándonos, ¿no? Y yo creo que necesitaríamos como un refuerzo a la hora de darnos más ideas y más también más herramientas para poder también que desarrollar todo un trabajo de dinamización y actualización de todos los niveles digitales y de otros tipos para los jóvenes de nuestro barrio. Y quiero pasaros también a la Rosalía, porque tenemos una experiencia chula que hemos hecho desde el año pasado y este dentro de la Unión de Entidades, y quiero que lo explique ella. Perfecto, gracias. Hola, buenos días. Bueno, pues la experiencia ha sido muy grata porque escuchamos hablar, ¿no? Y los jóvenes son como un punto aparte, ¿no? Porque a veces no sabemos llegar a ellos. Desde el año pasado, dentro de la fiesta mayor de la Marina de Port y Prat Vermell, quisimos hacer un espacio para ellos y lo llamamos la fiesta mayor Jova. Entonces, ¿qué hicimos? Unimos, claro, la federación nuestra es una federación que abarca 50 entidades, entre ellas asociaciones de vecinos, entidades culturales, deportivas, musicales. ¿Qué hicimos? Vamos a hacer un café y reunimos a todas las entidades de Jovas. Los pusimos en marcha y dijimos, tenemos que hacer un espacio dentro de la fiesta mayor, pero será un espacio Jova. No lo vamos a hacer nosotros, que es lo que comentabas tú, lo vais a hacer vosotros, porque es para vosotros, pero siempre con la supervisión y la dirección de la Unión de Entidades. Y bueno, pues resultó muy bien. Dentro de la fiesta mayor hicimos 2 días. Ellos han escogido conciertos, lo que tú decías, no han escogido ir a museo ni han escogido leerse un libro, pero bueno, han hecho sus conciertos, han hecho una barra de bar, bueno, diferentes actividades de fútbol también, de deporte, y ha sido lo que ellos han querido hacer. Fue también que el segundo año, que ha sido este que acabamos de, ahora hace unos días de acabar la fiesta mayor, tenido mucho más éxito y se han involucrado muchas más entidades. Entonces es una experiencia chula, bonita, que lo que decías, que no podemos llegar nosotros a ellos, pero sí otros jóvenes que sí que tienen ganas y están motivados, han podido ir a buscarlos, rescatarlos y decir, vamos a unirnos y vamos a hacer algo que todos queremos hacer. Es darles espacio, darles cabida y darles voz, sobre todo. Boníssim, totalment. Gràcies. A vosaltres. És un boníssim exemple del que estàvem parlant. I també se m'acudia mentre ho deien. Una oportunitat també és recollir la crítica, és a dir, entomar la crítica. I això és una bona estratègia també, de, critiqueu-nos. Però obertament, no passa res. Què no t'agrada de la biblioteca? Saps? Què no t'agrada d'això? O sigui, agafar la crítica i entomar-la. Què falla a la festa del barri, no? Podria ser, després, és molt més fàcil transformar aquesta crítica en, anem a fer una festa jove, no?
I per fer la festa jove necessitem, no la podem fer demà, necessitem una preparació, no? Hem de parlar amb l'equip de so, hem de tal, com serà, hem de preveure una sèrie d'elements, etc. Que són experiències, o sigui, absolutament enriquidores per a aquestes persones que s'impliquen. A més, ho sabem també això, una altra cosa que hem vist, no? Les persones que estan implicades en els teixits socials, etc., generen un capital social de relacionar-se amb altres i tot això que té un valor incalculable i els servirà moltíssim a la seva vida, no? Justament el que estem fent també és trencar amb l'aïllament. Hi ha una necessitat en què li està dient, no, tu connecta't i juga i no sé què i tal, que cada vegada tenim més temes de socioaddiccions, no? De persones que s'estan, però per lo que us deia, per el marc és aquest, i és molt senzill i molt fàcil i està tot molt preparat. I per tant, tot el que fem en aquest sentit, el problema de la participació, per difícil que sigui, per complicat, perquè és esgotador, és molt més difícil deixar-los que facin una festa que muntar-los nosaltres, està claríssim, no? Perquè ens portarà molta més feina, però val la pena, doncs nosaltres pensem sí que val la pena. És una inversió molt rendible i que ajudarem aquestes persones amb una experiència vital. Faríem l'última, que estem acabant, si algú vol fer una reflexió, una pregunta, sí. Tens un micro aquí. Hola, bon dia. Jo soc dinamitzadora d'un puntic d'emprenedoria i em venen joves amb propostes i amb idees i amb molta energia. Teniu alguna iniciativa o algun programa que doni recolzament a projectes emprenedors? Sí, els tenim en coordinació amb el Departament de Treball. Per exemple, nosaltres tenim a Calàbria, on està la seu de joventut, hi ha l'Oficina Jove de Treball, que és una iniciativa pionera també, que és una connexió de treball i joventut, amb un espai centrat en això. I una de les tres potes és l'emprenedoria. Busqueu i contacteu els nostres professionals perquè hi ha recursos per això. Sí, sí. Oficina Jove de Treball de Calàbria. A vosaltres. Algú vol dir alguna última cosa, última pregunta? No? Doncs agrair-vos moltíssim, agrair l'organització que hagi pogut dedicar-nos a aquest espai per les persones joves, agrair també a vosaltres que hi sigueu i això, sobretot voldria acabar amb aquesta idea de que aquestes tasques que fem són essencials, que estem, quan estem afavorint l'alfabetització digital, estem lluitant contra una desigualtat existent en la societat, que podríem no mirar-la, que podríem no veure-la, no? Podríem fer veure que no hi és i tal, perquè és molt més invisible, no?, que d'altres coses, però que té un sentit ple intervenir-hi, que estem influint en la vida d'unes persones i en les seves possibilitats en molts àmbits, i en el fons tenen una repercussió social immensa. Per tant, doncs això, no defalliu, sabem que és complicat, i el que deia al principi també, que necessitem aliar-nos, que necessitem teixir complicitats entre projectes, entre administracions, entre iniciatives, i per tant, doncs això, enfortir els vincles i procurar treballar conjuntament perquè el repte és gran, però val la pena. Moltes gràcies per ser-hi.